Companys, sisplau, companys, silenci. Avui realitzem el tall número 600. No hi ha res a celebrar, perquè el que ens agradaria és que no hi hagués víctimes de la repressió, que respectessin els anhels de llibertat i justícia del nostre poble i que poguessin dedicar tot aquest temps de lluita nacional en altres causes, a ser amb la família o com més oportú cregués cadascú. Però sí que hem de reivindicar allò que justament volem i reafirmar que, fins a assolir-ho, persistirem, que no ens deixarem abatre pels entrebancs jurídics, per les sancions, pels atacs físics i verbals, per la guerra bruta, per la desinformació o per la desmobilització generada per la manca d'una estratègia decidida i unitària de les cúpules dels partits i entitats socials independentistes. Romandrem al carrer el temps que calgui i promourem que la població catalana planti cara a l'opressió fins a la victòria final. Hem de prendre consciència que ens estem jugant la nostra supervivència com a poble. Els estats espanyol i francès volen la nostra anihilació. Uns ho expliciten sense embuts, altres ho apliquen tàcitament rere falses promeses que mai s'acompleixen. Si ni tan sols admeten ser un estat plurinacional, si fins i tot en el cas d'Espanya s'inventen absurditats conceptuals des del punt de vista de la ciència política i del dret internacional, com la de nació de nacions, no creuen en la igualtat dels pobles i de les cultures sempre que respectin els drets humans i animals. Volen acabar dissolent les diferents identitats nacionals dins dels seus imperialismes castellà i francès. Tampoc creuen en la justícia social i perpetuen estructures oligàrquiques contràries a tota equitat i solidaritat i a qualsevol compromís mediambiental. Per tot això, serem resilients fins a l'últim alè, perquè ens va la vida. Ens comprometem a mantenir viu el foc en els nostres cors, perquè no podem perdre el combat. Hem lluitat, lluitem, lluitarem i vencerem. Finalment ho aconseguirem. Visca Catalunya lliure!